Este matí, junt amb la meva companyera del govern, Isabel Aguilar, regidora de Patrimoni Cultural i Turisme, hem anat a inaugurar, per dir-ho d'alguna manera, l'últim mural en homenatge a la taronja dels que s'han instal·lat en el nostre poble. Ha sigut una col·laboració també des de la regidoria de serveis urbans, la que ha fet possible que este mural estiga ja per fi acabat en la plaça de Corbella-Sons, un lloc que té moltíssima visibilitat a l'entrada del nostre poble, un lloc que permetirà commemorar els 500 anys de la taronja en Alzira. Alzira, n'hi ha que recordar que en 1517 va ser on se plantà el primer taronger. I això és un orgull que tenim els alzirenys i que ningú es pot llevar este mèrit. I per tant, Alzira sempre serà reconeguda com la ciutat origen i pàtria de la lonxa de la taronja i el seu comerç.